Però sí que evidentment matemàtiques, física i química són els àmbits més importants, no? Sí que és veritat que, si t'agrada tot el que és la ciència, l'aplicació sobretot de la ciència, no? Que seria el que sobretot un enginyer busca, al final estudiem ciència, però sobretot al final hem de fer una aplicació final, un objecte, el que sigui, però és el que busca l'enginyeria, poder aplicar aquesta ciència per la usabilitat de final. I sí que cal, doncs, evidentment tenir ganes i constància amb els estudis, No, no us enganyaré tampoc, s'ha d'estudiar. Qui continua? Jo mateix, si voleu. Soc professor de grau mitjà de grau superior d'audiovisuals. Llavors, els continguts essencials, aquí la gràcia del grau mitjà i del grau superior és que els continguts són molt teòrics o pràctics. Tot ho portem a la pràctica. Tot al final és el que et trobes el dia a dia treballant. No enganyaré, hi ha molta part teòrica, perquè sense tota aquesta teoria prèvia no podem anar a fer el que fem en audiovisuals. Al final, aquí hi ha perfils professionals per anar-se a dedicar a l'estudi, a música en directe, a il·luminació, a imatge, a realització. Tot, al final, fem servir la tecnologia nosaltres com a tècnics usuaris per fer productes audiovisuals, no? Ja sigui en directe, ja sigui gravacions, ja sigui postproduccions, ja sigui el que sigui. Llavors, sí que és veritat que hi ha tota una part d'un estudi tecnològic, sí que mirem tot les eines que fem servir, però al final nosaltres anem una mica més enllà i és portar a la pràctica tot això. I el perfil professional, bueno, d'estudiant, que entra aquí, és un perfil de gent que normalment li agrada molt la música, l'audiovisual, tot el tema dels videoclips, tot el tema de l'espectacle també, i sobretot que li agrada molt tota aquella part pràctica, no? Treball de camp, anar a gravar, ara estem de rodatge aquí, ara estem de rodatge allà, ara anem de bolo, ens anem de gira. És un perfil d'estudiant que és molt dinàmic, no? No és un perfil d'estudiant que vol que el seu futur sigui estar a una oficina 8 hores al dia, no? Això seria una mica tot. Molt bé. Queda el José Luis, no? Sí, jo sóc el José Luis, sóc el cap de departament d'aquí d'informàtica del TOS i Codina i nosaltres aquí oferim 3 cicles formatius diferents, un de grau mitjà i 2 de grau superior. En el grau mitjà treballem d'una forma molt generalista, dona una visió del que es fa en general en la informàtica. Treballem des del hardware, xarxes, serveis, sistemes, tot el tema de web, tot el tema de seguretat. Diguem que fem un poti-poti amb tot el que es pot veure en el món de la informàtica. I aleshores sí que és veritat que després tenim com dues grans branques de grau superior, que seria com el desenvolupament web i una branca d'administració de sistemes. En tots els casos, en el tema de la informàtica, sí que és veritat que tenim un perfil d'alumnat que està interessat en la tecnologia, però que sí que és veritat que en el grau mitjà encara li costa decidir si vol tirar més la seva carrera cap a un tema més de desenvolupament o cap a un tema més d'administració. I en tot cas, sí que és un perfil d'alumnat que està disposat a aprendre constantment. Això sí. Molt bé. Doncs si ara creieu que podeu afegir alguna cosa més de la que ja heu dit a la segona pregunta, que seria quines habilitats considereu que són necessàries en aquest àmbit de coneixement? Hi ha algú que vol afegir alguna cosa? Jo principalment crec que, sobretot pel que fa als cicles de grau mitjà i superior de so i audiovisuals, crec que és molt important ser una persona que ets capaç de treballar en equip i ser cooperativista, no? Perquè normalment en tots aquests projectes no treballes sol, no ets tu qui ho fa tot, llavors has de ser una persona que sigui capaç de treballar amb altra gent. Llavors, això sí que és veritat que és una cosa a tenir en compte, tots sabem com som cadascú i a cadascú li és més fàcil, no?, treballar amb un equip gran, petit, ja sigui de les dimensions que sigui, però sobretot saber treballar amb equip i aptitud sobre això. Sí, jo també em subscric al que comenta el Marc.
també insistiria en la constància i el voler fer i les ganes de voler donar un resultat final a l'usuari. Tenir un objecte, fabricar alguna cosa, en el cas de l'enginyeria, però evidentment també treballar en equip és important, donat que treballes en una indústria principalment i, per tant, és important poder-te relacionar bé tant amb la gent que tens per sobre com la gent que tens per sota. Per tant, les habilitats i l'empatia amb el personal que t'envolta és molt important perquè funcioni. Tu pots tenir un rang més alt, més elevat o més baix, això és indiferent, no? Però el respecte i les habilitats en aquest sentit són importants. I la constància amb la feina, això sí, també. I rigorositat, sí. Val. Doncs passem a la tercera pregunta. Quines reflexions creieu que han de fer els estudiants a l'hora d'escollir uns estudis d'aquest àmbit? Qui comença? Començo jo, per exemple. Jo, en el nostre cas, sí que seria molt important fer una reflexió sobre si realment ens agrada això, el que ens volem dedicar o no. I, sobretot, fer una reflexió sobre si conec la feina que acabaré fent o no. Perquè sí que és veritat que tenim molta fracàs en el sentit de que l'alumnat potser pensa que, per exemple, dedicar-se al món de la informàtica és estar jugant a l'ordinador tot el dia i després, quan arriben a la vida real, es troben que és muntar i desmuntar, que és programar, que és trobar-se amb una sèrie de dificultats o ser capaç d'investigar coses i que aquestes coses, per exemple, estiguin en anglès. No? Doncs tot això els resulta com un hàndicap. Aleshores, és molt important que tinguin clar cap a on volen anar, perquè si no ho tenen clar, després arriba aquest moment de fracàs i parlar amb els pares i tenir una conversa incòmoda en la qual m'he equivocat. Això no és el que pensava. Totalment d'acord amb això que comentes. De fet, aquí ens passa una mica el mateix amb el grau mitjà, sobretot que és el de grau que es diu videodijòquei i so. I clar, hi ha la paraula videodijòquei i nosaltres sempre ho deixem molt clar. Aquí no, la gent no ve només a pinxar, és que això és imatge i so. I és com el grau mitjà que després et fa decidir si vols tirar cap al vídeo, cap a la realització, cap a la imatge, cap al so, no? Llavors, hi ha molts alumnes que arriben aquí i es pensen que, bueno, me van a dar un set de DJ i voy a pinxar durant 2 anys. I això no és així, realment, no? Veuen tota la part de so, tota la part d'imatge, de llum, d'il·luminació, que hi ha de darrere d'un show, no? I realment és el cicle mitjà per obrir a realment després què vols fer. Vols anar cap a so, vols anar cap a realització, vídeo, vols fer il·luminació. Llavors, sí que crec que és algo superimportant tenir molt clar que en l'àmbit tecnològic estem en un estudi constant, no? L'alumnat i tots els professionals que ens dediquem a això hem d'estar automàticament sempre renovant-nos perquè la tecnologia avança, tots ho sabem. Llavors, heu de pensar que és un àmbit on sempre estareu estudiant, sempre estareu evolucionant, sempre formareu part d'aquesta evolució, que això també està molt bé. I vol dir que el que aprengui avui, poder d'aquí 5 anys ja no em servirà perquè ha canviat, no? I hem evolucionat. Llavors, això crec que també és una motivació més per seguir evolucionant, però sobretot tenir clar que és un àmbit on hem d'estar d'estudi constant. Abans érem analògics, ara som digitals, perquè ens entenguem, no? Llavors, aquesta evolució va amb nosaltres, i va amb nosaltres sempre, des que estudiem fins que som professionals. En el cas de l'enginyeria, també és com comenten els meus companys, però sí que és veritat que, bueno, és un grau de 4 anys i normalment, doncs, aquí a la UPC, el primer any sí que és un curs més genèric a nivell de ciències, és a dir, el que sobretot es treballa molt és les bases de ciències perquè tothom tingui, diguéssim, un nivell igual, no? Ja que potser hi ha gent que ha fet química, altra gent que no, etc. I després, a poc et vas especialitzant, que també és el que passa amb els meus companys. És a dir, al principi és com més genèric, no? I llavors, dins de les enginyeries, per exemple, n'hi ha moltíssimes. Per tant, a poc és veritat que en alguns casos sí que es permet alguns canvis, no? Si, per exemple, entres, doncs et poden convalidar assignatures i passar en una altra enginyeria. Perquè, evidentment, n'hi ha moltes. Hi ha dins de l'àmbit de tecnologies industrials, n'hi ha moltíssimes.
però sí que és veritat que bueno, aquesta base tecnològica, que també et dona una estructura mental molt endreçada, és bastant típic de l'àmbit tecnològic, que sí que som més o menys organitzats. Mentalment hi ha una organització que hi treballes així més organitzadament doncs, per tenir en compte tots els inputs i poder utilitzar tota aquesta informació perquè realment també la idea és que es sigui proactiu. És a dir, tu reps uns coneixements, però evidentment aquests coneixements els hauràs d'aplicar i has de ser proactiu en aquest sentit. Per tant, aquest ordre, aquesta estructura és el que et permetrà més endavant ser un professional proactiu dins de l'àmbit de la tecnologia. Perfecte, moltes gràcies. Doncs ara, si us sembla, ja passem a les preguntes pels estudiants, pel Sergio, la Clàudia i l'Helena, que per cert m'alegro que en aquest espai tecnològic hi hagin dues noies i un noi. Això està molt bé perquè no acostuma a passar, no acostuma a passar. I això també us ho dirigeixo als estudiants, a l'alumnat que esteu escoltant-nos, que les noies també valen i molt per la tecnologia. Així que us animo a que us dediqueu a la tecnologia. Molt bé, us faig la primera pregunta. Des de que vau acabar quart d'ESO fins ara, quins estudis heu fet i com definiríeu la vostra trajectòria com a estudiants? No sé, comenci el Sergio, per exemple. Bueno, jo a l'acabar de quart de l'ESO em vaig apuntar aquí al cicle mitjà i al primer any va ser com ha dit ell, que jo pensava que era assegut a la cadira i anar fent coses fàcils, però em vaig donar compte que no i vaig haver de donar molt d'esforç i fins ara segon any i cap al cicle superior. Molt bé. La Clàudia? Bueno, jo a quart de l'ESO tenia bastant clar que en un futur em volia dedicar al so, llavors vaig estar buscant graus mitjans que anessin per aquest camí i Video DJ és un grau que, com ha dit abans el Marc, té moltes sortides, llavors vaig donar-me compte que òbviament em volia dedicar al so, llavors ja vaig fer el grau superior de so. Però és un grau que serveix molt per confirmar si tens clar què vols fer després o si saps que vols estar en el món audiovisual però no tens clar en quin àmbit. Molt bé. I l'Helena? Jo, a l'acabar quart de l'ESO, vaig seguir el meu institut fent el batxillerat i vaig fer l'itinerari científic, però bueno, en biologia, que en el meu cas no quadrava molt amb el que després he fet, però bueno, no passa res perquè a la selectivitat pots triar quines fas i això, i al final, pues, després d'acabar el batxillerat, tenia clar que volia fer una enginyeria, no tenia molt situada quina, però finalment vaig fer la que estic fent, que és enginyeria en tecnologies industrials i és una de les més genèriques. Molt bé. La segona pregunta és, en què veu pensar en el moment de decidir els estudis concrets que realitzaríeu? I com valoreu ara aquella elecció? Si esteu contents de l'elecció que vau fer, si penseu que haguéssiu hagut de pensar en altres coses que en aquell moment no us vau plantejar? Qui comença? Jo mateixa. Jo ara que estic cursant grau superior de so, em va servir molt haver fet el grau mig perquè, com hem explicat, és molt teòric i pràctic. Llavors, moltes coses que jo he fet a grau mig en l'àmbit de so m'han servit per continuar estudiant ara en el grau superior més centrat només en el so, però ja, òbviament tinc més conceptes. Llavors m'ha ajudat molt a poder entendre coses que poder a priori semblen més complicades, però com que hi ha una base, doncs, bastant més fàcil. Algú més vol afegir alguna cosa? Nosaltres mateixos. Bé, jo a quart de l'ESO encara estava decidint què anava a fer i per part de la meva família tinc informàtics i llavors em deien, doncs mira, jo estic fent això, no sé què, i em deien, mira, prova a fer això. I llavors em van agradant i vaig decidir fer
cicle mitjà, em va agradar i de moment estic content amb la decisió i espero seguir estar content. Bueno, en el meu cas, vaig anar al Saló de l'Ensenyament perquè no tenia molt clar que cap on volia anar i bueno, sí que sabia que no volia fer alguna cosa d'estudiar-me coses i que recordar-me la memòria i tot això. Volia fer alguna cosa més tècnic i pràctic amb problemes i això. Llavors, per això em vaig orientar cap aquí. Molt bé. Molt bé, i amb quines dificultats us heu trobat, si és que us n'heu trobat alguna? Alguna cosa que vulgueu destacar, que penseu, ostres, amb això no hi comptava i ha estat difícil i estoy en ello o ja ho he superat? O... Sí, sobretot també ens interessaria saber si veu rebre alguna, us veu sentir pressionats d'alguna manera per escollir o per no escollir i això us va fer difícil la vostra elecció. No? Ningú va tenir cap problema en aquest sentit? De pressions de la família o de pressions dels amics o a l'hora d'escollir? Bueno, jo vull comentar que sí que és veritat que en tot el meu grup d'amics, per exemple, van estudiar tots batxillerat i jo vaig ser l'única que va anar cap a un grau mig. I és un tema bastant tabú, de que se tracta com que és més fàcil i tot, però jo m'he donat compte que he estudiat molt més que ells, realment, en els dos anys que hem estat fent diferents coses, però que al final jo he acabat tenint uns conceptes que pel meu futur m'aniran millor que si hagués fet un batxillerat i m'hagués sentit pressionada a fer un batxillerat. Perfecte. Algú més vol afegir alguna cosa sobre això? Vale. Què és el que us agrada més i el que menys dels estudis que esteu cursant? Perquè sabem que per molt que t'agradi alguna cosa, sempre no, hi ha alguna cosa, que alguna assignatura o alguna cosa que no t'acaba d'agradar i que amb això hi hem de comptar. Vinga, Elena, què és el que més t'agrada i el que menys? Bueno, a veure, el que menys és una mica lleig, però el sistema d'avaluació en algunes assignatures és una mica de cara a l'examen final i això no ajuda l'alumnat i a mi personalment no m'agrada. Però bueno, sí que és veritat que algunes assignatures ja ho comencen a canviar una mica. I el que més, doncs, que et dona una visió molt àmplia de com funciona tot el món i, no sé, entens molt bé totes les coses, saps una mica de tot, i això pues, va bé en el teu dia a dia i com a persona pues, estàs més format. Això és el bo. Gràcies. Qui més? La Clàudia? Bueno, a mi el que m'agrada més del cicle és la programació, perquè és del que vull formar-me professionalment. D'inconvenients és el temps. Si el temps de l'horari de l'escola amb el de pràctiques, si ja tens un altre extraescolar després, se't menja molt el temps. Llavors, la meva recomanació és organització. Important. A mi, personalment, el que més em va agradar és com es porta tota la teoria a la pràctica. No, òbviament, en totes les assignatures, però en un gran percentatge es porta tot a lo pràctic. I el que menys és que moltes vegades la teva nota es veu influïda per com hagis treballat en el grup. I és el que hem dit, si no saps treballar en grup és bastant difícil que t'agradi fer treballs en aquest àmbit, perquè quasi tot és en grup, al final, les pràctiques. Molt bé. Doncs ara passem, als professionals, que són el Miguel i el Gerard. I us llenço la pregunta de com definiríeu la vostra trajectòria professional. Qui vol començar? Miguel? El micròfon, no et sentim. Perdoneu, que si no hi ha cap problema, si Gerard no vol, començo jo. Així ja ho tinc més preparat. La meva trajectòria professional és molt erràtica. És la paraula adequada. Perquè jo vaig començar fent un grau mig d'electrònica,
perquè m'agradava molt l'electrònica, volia aparells, el tema una mica el que han dit del que t'agrada i et motiva, vas cap allà, i em va decebre molt, molt, perquè jo vaig sortir de l'ESO amb molt justet, el tema matemàtiques, el tema de, bueno, tecnològic, no? I estic aquí. I llavors em deia, no, la informàtica, hi ha molta matemàtica, no vagis cap allà, que no faràs res. I vaig anar a l'electrònica i vaig dir, mare meva, on m'he ficat? I vaig estar molt de temps, massa temps. És el que es diu la fal·làcia del cost irrecuperable, no? Que ja que estic 2, 3 anys, 4 anys, ja m'ho trec, no? Perquè no el queda, però molt malament. Amb el temps, com heu dit molt bé, tens que continuar estudiant, perquè això és una carrera per vida. Ja no és per el tema del grau mig, sinó que al final vas avançant, grau superior i tal. Vaig fer el grau superior d'informàtica, d'administració, al cap de molts anys. Estic parlant ja de potser tenia 26 anys o així. I ahir em vaig donar compte que se'm donava molt bé la programació. Ahir, el segon any, el primer any, que és una miqueta més com administració, xarxes, programació, toques molt poquet. Llavors és quan vaig dir, ostres, això és el que m'agrada, la programació, no? I és on estic ara, vull dir. Jo m'he presentat com a programador i com a gestor de projectes, perquè també la gestió de projectes, gestió d'equips, és una evolució lògica de la feina. Vull dir, comences treballant en un equip, a fer aplicacions, comences a fer eines, etc, etc, i al final comences a estar amb el temps amb més companys, comences a tenir responsabilitats, comences a portar persones, comences a portar projectes. Ja estic en aquest punt, que ja he evolucionat per carrera professional a portar un petit departament de programadors i portar els projectes. Per això la part de programador, que és el primer que soc, i la segona part de gestió de projectes, molt, molt iniciat, vull dir, no tinc el PEMP, que es diu, o aquestes coses. És la meva trajectòria, i aquí estic ara. I entremig, doncs, cambrer, treballar a l'obra, vull dir, a un hospital, vull dir, clar, sempre tens que treballar si no trobes el que es diu el teu. I jo vaig trigar molt a trobar el que és la meva passió, vull dir, per això. I poca cosa més que afegir. No, molt bé. Gerard. Hola. Pues mira, jo també explicaré quina ha sigut la meva trajectòria. Jo vaig estudiar batxillerat tecnològic, perquè, bueno, de sempre m'ha agradat la tecnologia. Quan estava a l'ESO, pues, sobretot vaig veure que m'agradava molt la programació, la informàtica, quan començava a programar cosetes en C. Bueno, vaig veure que m'agradava molt. Vaig fer el batxillerat tecnològic i quan vaig arribar a la selectivitat, pues, estava una mica dubtant entre si fer informàtica o fer telecomunicacions o fer electrònica. Al final vaig decidir, encara es feia enginyeria tècnica de telecomunicacions, que era una especialitat de sistemes electrònics, que eren 3 anys. La vaig acabar, era tenir dedicació a complir els estudis. Quan vaig acabar, vaig començar a treballar de becari en una empresa fent d'electrònic, bueno, fent d'enginyer de telecomunicacions, però amb vessant electrònica. I vaig decidir fer un segon cicle de enginyeria electrònica, que eren 2 anys més i tenia l'enginyeria superior. Quan vaig acabar, no he estudiat més, però bueno, com diuen els meus companys, això no acaba mai, perquè és constant. O sigui, he d'estudiar, jo estic fent un projecte i he de començar a mirar en què puc millorar els projectes que ja tinc o què puc oferir en un futur a la meva empresa perquè tecnològicament sigui avançada. Sí, és algo que no, mai, si agafes aquesta vessant professional, mai acabes d'estudiar. T'ha d'agradar, però bueno, al final, moltes vegades, jo penso que i a part això ho comparteixo amb molts companys, amics de la universitat i això, moltes vegades jo estic treballant del que m'agrada i el que era quan tenia 14 anys o 15 anys el meu hobby, bueno, s'entengui com a hobby, però era algo que m'agradava, m'estan pagant per això. És algú que és guai. Jo us animo, encara que pugui semblar algú complex o algú que pugui costar molt d'esforç, pues que estudieu i que us esforceu, perquè al final els resultats són bons. Al final poder treballar en algú que t'agrada és el millor que et pot passar. Què més? Bueno, al final és això. No, dificultat en els estudis. Com deia la Marta, els 2 primers anys de la universitat són durs perquè estàs estudiant coses molt teòriques que,
que poder no li veus el, no li veus a l'aplicació. Però a mesura que van avançant els anys d'universitat, et vas especialitzant i vas veient més sortides, vas veient aplicacions a coses que has estudiat i al final, quan t'ensenyen una cosa és perquè fa falta. Jo al principi, a primera de la universitat, pensava el càlcul o l'àlgebra. Què és això? I per què em farà falta a mi això? I al final t'adones que fa falta. Jo ara fa poc m'he trobat en un problema de... Tenim una assignatura que és la que més em va costar de la carrera, que era una que es deia radiació i ones guiades, que era una fumada, que no, ningú sabia, tothom deia, però això però era una cosa molt, molt rara. Pues ara fa mig any, jo faig disseny d'electrònica, i a mesura que tu professionalment vas creixent, pues has de baixar a nivells més baixos, a nivells físics inclús. I el fet de... Ostres, vaig haver de treure els apunts a la universitat de segona carrera per entendre unes coses de com viatgen les ones en les pistes de les plaques electròniques per no tenir problemes de reflexos, coses que un professor m'explicava i jo pensava, això que m'està explicant, tenen una aplicació i és superimportant. I saber fer una cosa que jo sabia fer, que a mi m'han explicat segona carrera, a mi professionalment en un futur em pot donar més feina, perquè són feines molt tècniques que no tothom sap fer. I aleshores, bueno, jo us animo a que no perdeu la motivació, tot i que a vegades, quan comences a estudiar una cosa, no és el que sembla. Molt bé, i ara ens situem a quan vosaltres teníeu 15, 16 anys. En aquell moment, què vau pensar per decidir-vos pels estudis que vau fer? Què és el que vau valorar en aquell moment, si ho recordeu? Sí, començo jo mateix. Jo el primer que vaig pensar d'agafar estudis és on anaven tots els meus amics. Vull dir, sí, un criteri molt, molt lògic, no? Però al final és on anaven tots els meus amics, doncs jo vaig pensar-m'ho. El problema és que tots els meus amics anaven a un institut més llunyà. Vull dir, a mi em queia més a prop, jo vaig anar a fer-ho al Miquel Vià de Mataró, al grau mig d'electrònica. Al final vaig anar allà. I el segon tema era el que deia, a mi m'agradava o la informàtica o l'electrònica, però com a informàtica em deien que hi havia molta matemàtica, vaig agafar electrònica. Em sembla que em van enganyar. Amb el temps vaig pensar i em van enganyar. És el principal punt. Aprofito aquesta intervenció també per fer un petit incís en el que tothom, jo mateix he dit, que tenim que continuar estudiant, no? Que la tecnologia és una feina que tens que estudiar constantment, no? I això potser dius, ostres, jo estic cansat d'estudiar, no? Jo vull sortir de quart d'ESO i vull ja treballar i oblidar-me. No us plantegeu estudiar com hincar los codos i començar a treballar i tal. Plantegeu-vos de la mateixa manera que fa uns anys estàveu a YouTube i voleu ser youtubers i fa poc està al Twitch i voleu ser streamers i ara està a TikTok i voleu ser, jo què sé, tiktokers, és una evolució d'aquesta manera. Si us agrada la feina o us agrada el treball en el que esteu, aneu evolucionant sense donar-vos compte. Simplement la tecnologia... Ai. S'ha quedat congelat. Sí, oi? I avança, i vosaltres avanceu. I no és molt diferent. És molt diferent el concepte d'estudiar. A vegades sí que teniu que estudiar un llibre o el que sigui per treure, per exemple, un certificat de Microsoft o alguna cosa, però el concepte d'estudiar a la carrera o a la carrera professional, no la carrera del grau, és molt diferent, dels estudis. Per això, que com comentem això d'estudiar, que no agafeu por, ¿vale? I volia comentar més això. I deixo paraula a Gerard. Bueno, sí, tens raó, eh? No tens un deadline, un dia, un examen. Al final és continu, això d'aprendre i d'estudiar. Doncs què vaig pensar? Bueno, ja ho he dit abans. Jo, a mi m'agradava molt la programació i m'agradava... Al final, jo sóc electrònic, però... La feina que faig de tot. Faig disseny hardware, programo en C, programo en Visual, faig una mica de tot. I a mi m'agradava molt la programació i, bueno, quan anava a quart d'ESO, doncs ens feien fer... A l'escola on anava junts, ens ensenyaven a programar en C i era una cosa que, bueno, em cridava l'atenció, m'agradava la tecnologia i vaig decidir tirar per aquí. Després, mira, he tingut sort que el que vaig escollir m'ha agradat. Però, bueno, al final sempre pots canviar, eh? No, això no ha de fer por. Molt bé. Quines competències transversals considereu que són necessàries en el vostre sector? O competències en general creieu que són necessàries? Bueno, és a dir, si vosaltres haguéssiu de contractar algú per treballar amb vosaltres, què busqueu?
que sàpiga escoltar i que sàpiga treballar amb la resta de gent, perquè, com han dit, bueno, tothom ho ha dit aquí, és que és la realitat, eh? No, tu sol no fas res. Jo, a l'empresa on estic jo som 7, em sembla. Jo sóc l'únic electrònic i la resta fa mecànica. I al final has de saber... cadascú té el seu camp de treball i cadascú sap de lo seu, però després t'has d'ajuntar tots el sol a la taula i has de posar un projecte en comú i ha de sortir el projecte i has de saber entendre el que t'expliquen i donar el braç a torça quan poder no vols, però és important. Miguel. Jo, per la meva part, quan tinc que agafar alguna persona, algun company o contactar algú, el principal punt que miro és que sigui una persona que treballa en equip, que és el que hem dit, però també que tingui humilitat al respecte, perquè molts cops entres de nou amb molt poca experiència i a vegades et penses que ja ho saps tot. I això, quan et dones l'hòstia, fa mal a vegades, eh? I llavors tens que agafar-ho amb humilitat. Perquè si no agafes amb humilitat i ho agafes amb que jo no valgo para esto, ostres, no és el que m'esperava, no és l'actitud, no? Perquè si no, no arribaràs a fer res. Vull dir, ja la primera que tinguis un problema ja no podràs avançar. Jo crec que és humilitat i treball en equip. És el principal punt, que miro jo a la feina. Perfecte. I final, tothom acaba, si tu has arribat a un punt professional, tothom acaba aprenent. Aquí jo el que sempre he pensat que la universitat m'han ensenyat a aprendre. Sempre seràs júnior. En algun moment de la teva carrera professional, sempre seràs júnior. I serà el primer cop que fas alguna cosa. Sempre. Sí. Val. I quins valors creieu que demana el vostre sector a les persones que s'incorporen al món laboral? Parla tu, Miguel, si vols. És que pensa la pregunta, no? És com... No, és igual. Jo penso que has de ser... Bueno, cabezón també una mica, perquè al final et posen, moltes vegades et posen problemes al davant que de primera no tenen solució o no li veus la solució i no has de defallir en el fet de buscar-la. Jo crec que un punt molt important és l'ètica professional, l'ètica de voler fer les coses bé, perquè diu el refrán, no?, de... el que no deixis per demà, el que tens que fer avui i aquestes coses, però al final l'ètica és molt important, sobretot per arribar als llocs amb bona cara i no deixar el que diem quemar puentes, no? D'anar-te a una empresa i formatejar els ordinadors, tirar les coses al terra o acabar malament, no? Els punyales per l'espalda. És molt important l'ètica, tant per on estàs cap a on vas anar. Vull dir, és molt important, em sembla, sobretot perquè al final el món de... O sigui, Vilassar és petit, el món de la tecnologia és petit, les empreses són petites, en el fons, tothom estan connectats per LinkedIn, i si no tens ètica i no treballes bé, al final això t'agafa i t'atrapa. I és molt important l'ètica i la manera de treballar al món empresarial, sobretot. Molt bé. Doncs moltes gràcies. De moment, en principi, les preguntes fins aquí hem arribat. I ara esperem a veure si ens fan alguna pregunta a través del chat, si els professors ens fan preguntes. Hi ha algú que tingui alguna pregunta, algun alumne o algun professor que vulgui fer alguna pregunta pels seus alumnes? Ens donen les gràcies. Diuen que ha estat molt entenedor i que no hi ha dubtes. Doncs no sé, hi ha alguna cosa que penseu algú de vosaltres que és interessant dir, no? Que penseu que pot ajudar, ara ens hem de posar en el lloc d'aquests alumnes que estan a quart, que alguns no saben si volen fer batxillerat o formació professional, d'altres no saben que volen fer batxillerat, però no saben quin batxillerat escollir, i és aquell moment que et penses que la decisió que prendràs determinarà tota la resta de la teva vida, no? I que és un moment transcendental
i que, bueno, i que tenen com una certa, no?, una certa por a prendre la decisió, perquè moltes vegades no tens ni idea de què vols ser quan siguis gran. I realment haver d'escollir quan no et sents preparat per escollir perquè no tens clar realment res, doncs és bastant, bastant angoixant. Jo els voldria dir que si hi ha molta gent que no sap per on anar, és normal. Jo també em vaig trobar en aquesta situació, en el seu moment. De fet, el meu cas és un cas superestrany, perquè ara sí que soc professor de grau superior i de grau mitjà aquí al centre, però jo vaig fer el batxillerat artístic i vaig acabar fent telecos. És una cosa que no s'entén i no s'agafa per enlloc, no? Però és perquè al final arriba un moment on trobes el que vols fer, realment. I jo vaig fer això i aquí vaig entendre, hòstia, vull tirar cap a aquest costat. I abans havia fet, doncs mira, 2 anys fent dibuixant, no?, i dissenyant coses, i una part molt més artística, que sí que és veritat que m'ha anat molt bé perquè vaig despertar una part creativa que després m'ha anat molt bé, no? Però sobretot el missatge que vull tenir i que quedi molt clar és el fet d'adoptar no és algo dolent. I el fet de... I no per tirar un camí t'estàs equivocant, vale? Sempre aquest camí es pot redirigir, no? I el fet de voler acabar a la universitat, per exemple, no té per què ser únicament, exclusivament per un batxillerat, no? També està el fet del grau mitjà. I sobretot que quedi molt clar que abans sí que és veritat, no? La gent, i jo també ho vaig viure, i els alumnes que tenim ho viuen, no? Que, hòstia, un grau mitjà és un grau mitjà, no aniràs a la universitat, no? Sí que anirà a la universitat, o no, ja es veurà, no? Però que realment, i sobretot en el sector audiovisual, jo treballant dins del sector, tu trobes que a la gent que van a buscar, moltes vegades, és gent que ha estat a grau mitjans i a grau superiors perquè han estat fent tota aquesta part pràctica, que hi ha molta gent que a la carrera hi ha moltes coses que pràcticament no ho han fet. Vale? Llavors, que tinguem molt clar això, que passar per un grau mitjà i després anar a la universitat també és un camí, no? I que veus tota aquesta part que si vas directament a la universitat poder no la veus. Ja està. Sí, jo també, amb el que comenta el Marc, evidentment la universitat, l'entrada principal o la majoria de gent entra per batxillerat, això sí, però sí que és veritat que és factible i nosaltres tenim molta gent que entra a través d'un grau, eh? Per tant, la via hi és. Jo sí que diria que sou molt joves i, per tant, com ells comenten, hi ha maneres de canviar i és veritat, i és normal que ara no tingueu molt clar les coses, és part del procés, no?, que heu d'anar veient més professions i anar veient què és el que us agrada més, no? Evidentment, jo ara per ara el que us diria és que us guieu amb el que us agrada ara. Si ara us agraden les ciències, doncs tireu cap allà, no? Perquè anar a unes lletres si el que us agrada més són les matemàtiques i la tecnologia, doncs tireu cap allà. És un món molt engrescador on ja considerat que s'ha de ser molt llest, això és totalment mentida. És a dir, el que s'ha de ser sí que sí és treballador. Val? S'ha de tenir ganes de fer-ho i de treballar. A més, té una part que jo penso, jo per exemple, en memòria sóc molt dolenta i com que es treballa més amb lògica i així, doncs, la gent que no som tan forts en memòria precisament són uns estudis que ens van millor perquè la lògica és algo que se'ns dona millor, no? I, per tant, en aquest sentit, a nivell de ciències. Per tant, tireu per aquest camí i ja anireu veient, ja us anireu trobant què és cap a on voleu tirar. I també penseu pues, una mica què és el que voleu. Si busqueu això, un benefici per la societat en molts àmbits i generar i crear alguna cosa, per exemple, les enginyeries allí són, en molts àmbits. Hi ha gent que treballa doncs, això amb energies renovables, hi ha gent que fa cotxes, hi ha gent que fa telecomunicacions, hi ha gent que fa multimèdia. Vull dir que hi ha molts àmbits que hi toquen, no? I per tant, jo us diria que us guieu primer amb el que us agrada, tireu cap aquí i sempre hi ha temps de canviar i sempre hi ha temps de canviar els camins perquè sou molt joves, eh? Ara us sembla un drama dels 15 als 16, us sembla molt de temps, però o dels 16 al 17 i així, no és res, absolutament res, perquè la vida laboral és molt llarga. Per tant, si us preneu, resulta que us equivoqueu i torneu i entre cometes, us dona la sensació que heu perdut 2 anys, és mentida, eh? De fet, moltes vegades el que ens passa és que la gent que ve després d'un grau mitjà, doncs la veritat és que tiren molt bé. Per què? Perquè ho tenen molt clar. És a dir, en el moment que decideixen després fer la universitat, són gent que ho té molt clar, ja han treballat, ja han vist més, ja tenen més la part pràctica més feta,
Cosa que els que ens arriben de batxillerat la part pràctica no la tenen. A la universitat es fan pràctiques, però clar, llavors, clar, van molt bé perquè ho tenen molt clar. Però bueno, han necessitat aquest procés de passar per un cicle mitjà, que és fantàstic, els hi ha donat una formació i després doncs, passen a la universitat. Perfecte, no? Vull dir, al final heu de trobar el camí, fer el que us agrada i si us agraden les ciències, aposteu. És un camí molt bo, hi ha molta feina. I hi ha molta necessitat i de fet diuen que en un futur hi haurà problemes perquè no hi haurà prou enginyers per tot el que necessitem, enginyers / tècnics, no? Especialitat tecnològica i per tant, si us agrada, tireu-hi perquè té molt de joc, té moltes sortides en molts camps. Molt bé, jo diria enginyers i sobretot enginyeres. Val? I enginyeres també, sí, evidentment. Perquè la part femenina en la tecnologia va escassa. És més baixa, sí. Ha millorat amb els anys, però continua sent baixa. I us he de dir que és bastant important perquè hi ha molta tecnologia que no està aplicada a les dones, començant pels mòbils. Segurament us costa escriure amb el mòbil perquè els mòbils són massa grans. És perquè estan pensats per mans d'homes, molts d'ells. Vull dir que... Bueno, hi ha moltes coses, Per tant, sí, es necessiten dones i la visió també de les dones, i tant. Marta, jo et volia fer una pregunta. Tu, com a professora d'universitat, quan us arriben alumnes per la via de grau superior o us arriben per la via de batxillerat, quins són els punts forts i febles de cadascun dels dos itineraris de cara a tirar endavant la carrera d'enginyeria? Doncs, principalment, batxillerat, entre cometes, estan menys madurs, no? Perquè els que han passat per un grau mitjà doncs, ja han vist molta cosa, ja han vist més una professió i això es nota. I es nota perquè tenen una part pràctica molt més centrada i també tenen uns coneixements pràctics i també com que ja els han ensenyat una part educativa, una professió i normalment en l'àmbit tecnològic, evidentment, doncs diguéssim que estan més encarats en aquest sentit. El que passa que han fet una via més llarga. Els de batxillerat ens venen més joves amb els coneixements suficients. Evidentment, la universitat està pensada per acollir aquest estudiantat i, evidentment, el que els hi falta és molta pràctica. Però, bueno, diguéssim que els estudis ja és això. I llavors, normalment, doncs, a vegades les matemàtiques, la química, depèn de si s'han especialitzat, doncs, la porten una mica més forta, potser que comparativament amb els de cicle. Però és veritat que s'hi posen ràpid. I, com comentava, el primer any és molt de col·locar tothom a nivell de coneixements bàsics molt a la vegada, però sí que és veritat que els que venen de cicles superiors doncs venen molt més encarats i normalment la veritat és que tiren molt bé en general. Si han triat el que volen, tiren molt bé. Molt bé, doncs en principi, si ningú vol dir res més, hem arribat al final de la sessió. Esperem que us hagi semblat interessant i us recordem a l'alumnat que haureu de fer la valoració d'aquesta sessió a través d'un enllaç que us facilitarà el vostre tutor o tutora. I dit això, moltes gràcies. Bueno, vull donar les gràcies en nom de l'alumnat que ha assistit a les jornades. Us vull donar les gràcies a tots i totes perquè heu decidit dedicar una part del vostre temps, que de vegades no s'obre, per estar aquí amb nosaltres i per intentar ajudar-los en el que heu pogut, explicant la vostra experiència i compartint les vostres reflexions amb tots nosaltres i de debò que en nom de tot l'alumnat us donem les gràcies.